Presentamos ahora a Jordi Reixac, una persona muy metida en el tema de educación y bueno, una persona que creemos que puede aportar muchas cosas a Podemos Terrassa. Podemos Terrassa, Jordi, de tot. Hola, bon dia. A veure, jo el que voldria parlar és una mica de coses realment bàsiques que estan prenent. Per exemple, com ha dit, si de cas començo amb el tema de l'educació, des de Podemos el que té molt clar és que s'ha d'apoyar a les diverses marees que existeixen, la marea verda, per exemple, aquí, a Catalunya, a tot arreu. I es tracta d'apoyar aquestes marees, escoltar realment a la gent i fer una reforma educativa que s'acabi això de que cada 4 anys ens canvien les coses, que cada vegada ens posin més coses com la religió i tot aquest punt. O sigui, Podemos el que ha de fer és sobretot servir per aglutinar totes aquestes organitzacions, totes aquestes marees, totes les organitzacions aquestes no governamentals. Així com amb l'educació s'ha d'escoltar les marees que són les que ho estan treballant, les que ho estan patint, els col·lectius de professors, doncs també en altres aspectes com per exemple poden ser els serveis bàsics, com aquí a Terrassa per exemple estem en el tema de la taula de l'aigua. Està clar que en aquest tipus de serveis tan bàsics no hem de donar espai que es facin negocis i que som la majoria i per tant nosaltres hem de tenir realment aquests serveis a la nostra mà i des de serveis públics. A part del tema de l'aigua, que l'hem d'aconseguir que el 2016 sigui municipal i per tant, com deia, que no s'hi pugui fer negoci amb alguna cosa tan bàsic com l'aigua, doncs també passa el mateix amb el tema de l'energia. Amb l'energia, per exemple, tenim a Catalunya i a Espanya ja fa 2 o 3 anys que existeix Som Energia, que és una organització sense ànim de lucre que el que busca és que l'energia sigui renovable, que per tant no es perjudiqui el medi ambient i a sobre, utilitzant les renovables que cada vegada són més eficients, doncs el que podem fer és realment treure aquests negocis, aquests monopolis que existeixen, que són foscos. El tema de les centrals nuclears després de Fukushima, realment jo crec que la ciutadania té molt clar que no s'han de fer negocis amb centrals nuclears, no és ni necessari i els seus desastres, per més que ens diguin que és molt segur ara, no és veritat, sempre pot haver un accident. Per tant, el que ha de fer Podemos és mirar d'aconseguir, per una banda, que aquest tipus de serveis bàsics, igual que l'educació, estiguin directament des dels nostres governs dominats i no es digui d'una forma així per fer negoci. Que ja veiem com funcionen els negocis, el tema de les portes giratòries, aquests monopolis que tenim de les energies, està molt clar, a Aznar, a Endesa, a Felipe González, a Gas Natural. Només ho han privatitzat senzillament per fer negoci. El negoci d'ells és la nostra ruïna i actualment hi ha molta gent que té problemes amb el tema de l'aigua i fins i tot també, sobretot, amb el tema de l'electricitat. És per això que Podemos ha de fer-hi alguna cosa i estem aquí per poder intentar al màxim per aconseguir-ho. Ja estaria.